¡Volve! ¡Venga! ¡Curra! Tengo una mirada de tu trastero de nene, ¿eh? Yo tengo mi mamá. ¡Adiós, tío, con mi nene, por! ¡Adiós, que te digo, lo va a guardar! Hola, Nurieta. Va bé, el no miris enrere, tira endavant, tira endavant. Que vas molt bé. Molt bé. Vinga, molt bé.
Caminar. Aurien ha arribat a la final. Molt bé, un aplaudiment. Caminant, caminant. Biel, caminant. Ja han passat tots? Vinga, camina, respira. Molt bé. Seguim caminant. Vinga. Collons, obriguem. Vinga, vinga, molt bé, ja està, ja s'ha acabat. Hem caminat. Va, Núria, corre. Molt bé. Molt bé, molt bé, els de primer. Déu-n'hi-do, eh? Vinga, quin carreron. Molt bé, vinga, que ja acabes. Camina, corre, corre, corre. Corre! Vinga, ja està, ara camina, camina. Vinga, molt bé, Laura. Vinga, ja hi som. Molt bé, molt bé. Molt bé, Joan. Molt bé, Joan. No farem trampes nosaltres, eh? Joan, som-hi, dóna'm la mà, guapo. Això no farem trampes, eh? Molt bé! Agafa la baixada, que no té. Va, Mohamed, va, Mohamed, corre, molt bé. Vinga, respira a fondo, tranquil, vinga. Molt bé. Va, Biel, va, Biel. No pot... Guillem, trenco. El que? El que? I tu sent com corre, eh? Vinga, vinga. Aquests passen per dalt. Aquests passen per dalt. Molt bé, seguim caminant. Molt bé, ui, parla. Vinga, molt bé. Per aquí, per aquí, per aquí. Arribat aquí, noi. Ja està, ja està. Molt bé. Vinga, caminant i t'aturant una bomba. Molt bé, Marta. Vinga, Laurita, vinga, Júlia. Vinga, vinga. Vinga, caminant cap allà. Vinga, Nerea. Molt bé. Seguim caminant i... Vinga, Blanca, per aquí, corre. Molt bé. Això hauríem de fer totes aquestes coses bé. Vinga, Blanca, que arriba. Molt bé. Ara, ara m'agrada. Ara arriba. Molt bé. Molt bé, Laurita, corre. Passa per aquí. Molt bé. Molt bé. Amunt, vinga, Joan, amunt. Campeones. Vinga, ja arribem! Un aplaudiment, Barcelona! Sí, són més xulos que un buit. Sense córrer, poc a poc, poc a poc, poc a poc. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Ei, això, saluda. Vinga, vinga, vinga.
Venga, Bilal. Venga, Bilal. Molt bé, va, Jan. Ara, l'última apretada. Vinga, Jan, tots dos. Molt bé. Va, Pablo. Molt bé, va, Mohamed. Va, Iñaki. Ja ho tenim. Vale. Va, Martí, va, Martí. Que s'acaba. Aitor, vinga, última recta, última recta. Vinga. Perquè ja queda això, només la recta. Vinga, la recta aquesta ja està. La recta aquesta, ja està, Jorge. Vinga, i després camines i respires. Va, Jorge. Molt bé, Anna. Vinga, que ja els tenim a tots. Va, Júlia. Última recta. Apa, Carles! Vinga, Roque. Vinga, molt bé. Vinga, molt bé. Molt bé, eh? Molt bé, així. Molt bé, així. Que encara queda una altra volta, eh? Tranquils. Tranquil, David. Anar fent, anar fent. Molt bé, anar fent. Anar fent, així, molt bé. Respira a fondo, respira a fondo. Tranquil, tranquil, que encara queda molt. Vinga, no vulgueu apretar aquí, apreteu cap al final. Molt bé, vinga, molt bé, així ens vas bé, Miquel. Vinga, Martinet, corre, que vas molt bé. No vulgueu córrer ara, ja correu més. Until I'll come back.
La Paula Garcela que el portava a la butxaca. He sacrificed his life with we do the same in his case. No one can remind why I live in the end. Aguanta així, va, Rogeret. El foc ja arriba. Carles, Carles. Va, Joan. Va, Joan. Sortiu d'aquí, sisplau. Va, Roger. Ara sí, Rogeret. La Sònia i la Maria. Va bé, al canal. Irene! Ei, ja! Vinga, que només queda això, Paula! Vinga! Molt bé! Campiones! Molt bé, va, Carau! Para, para, ja està! Ja passa, para! Respirant fort. El Miquel, el José Antonio, l'Aina... Encara us queda una altra volta, eh? Molt bé. Vinga, molt bé. Va, Judit. Va, Camila, anar fent. Vinga, molt bé. Va, Carolina, molt bé. Així no, no vulguis avançar més del compte. Tu el teu ritme. No correu, aneu a ritme, aneu a ritme. Molt bé. Vaig anar a ritme. Hòstia.
perfecte. No pareu. No pareu, caminem, caminem. Els dos braços ben aixecats, vinga. Que et faràs... Molt bé, eh? Un aplaudiment! Molt bé! Aquest pare és una mare! Un aplaudiment! Molt bé! Thank you.